Vicent, està apagat el puro, que és que... Què passa? Està tot molt mal. Està tot molt mal. I, tio, li tirem o què? Bueno, tio o tios. Va, tirem-li, tirem-li, que esta vegada no només en fem un programa en una... dos programes en dos setmanes, un programa a la setmana. No, què collons, esta setmana ha fet un programa, no? Sí, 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 este és el segon programa de la setmana. Estem batint tots els rècords. Mare meva, sinó que a més ara tenim convidat i tot. Hòstia, convidat de luxe, em lleva el sombrero. Jo també. Jo també, eh? Bueno, tenim així a Jordi Sebastià. No sé com presentar-te, Jordi, en estos moments. A veure, jo tinc moltes identitats diverses, però ara en aquests moments estic totalment atrapat en el procés de primàries de compromís per ser candidat a les eleccions europees. Me dedico full time a això. O sigui, que ara altres coses que faig, escriure, traduir, no sé què, ho he deixat totalment aparcat. Vale, i en 5 minuts me podries comentar qui eres? Sí, a veure... jo sóc un... Mira, jo vaig entrevist... jo vaig... li vaig fer l'última entrevista... Jo sóc periodista, eh? Periodista és la meva professió. Jo li vaig fer l'última entrevista a Ovidi Montllor. És un honor trist que tinc. I el titular, me recorde, que era «Sóc un tastaulletes». A Ovidi Montllor jo li preguntava: «Ovidi, tu has sigut cantant, actor, rapsoda...» I ell em deia: «No, no, i abans jo he tingut 2.000 treballs, no? Havia sigut perruquer, bueno, en fi, mil coses». Que, pues no era tan major com per fer tanta cosa, no? Ja, però de jove, pues, anava bambant per ahí. Diu, és que eren temps diferents. Ell me comentava que en aquells moments de la seva joventut trobar una feina era molt fàcil, no? Una feina amb un salari baix, però molt més digne dels que hi ha ara, no? Que te permetia viure. Aleshores, pues, quan se cansava d'una cosa anava a l'altra i mentrestant anava desenvolupant la seva vocació real, no? Que era l'artística, però l'artística en general. I al final em deia: «Mira, ara que estic, pues això, no? Ja sóc una persona major i tal». Ell estava malalt, jo ho sabia, no? Jo crec que la meva vocació és la de tastavietes. És a dir, m'agraden moltes coses. M'agraden moltes coses. A mi també. A mi m'agraden moltes coses, no? En la part, diguem-ne, més d'ofici, m'agrada contar històries i per això, pues, bueno, m'he fet de periodista, soc escriptor, soc traductor, faig curtmetratges, documentals. I després alguna persona, pues, això, compromesa, que tinc, com deia Fuster, no? Com era exactament la frase, l'única passió noble, no? Bueno, jo tinc altres passions, perquè també són nobles. Però una de les meves passions nobles és la d'interessar-me pel meu país, no? I intentar, doncs això, rescatar-lo, perquè estem naufragant ja fa molts anys i bueno, aportar el meu suport personal a un projecte de recuperació nacional i social valencià. Ja, estic flipant perquè has aconseguit, Jordi, que Ricard estigui callat. O sigui, això és impossible, fer-lo callar al personatge. No. Escolta, jo quan Jordi parla, jo calle. Això és així, no? Vull dir, perquè jo vull contar-ho això perquè... I un dels llibres que més em van influir quan m'estava polititzant, quan tens 20 anys i aquestes coses, que ara ja fa 20 anys que tinc 20 anys, no? Va ser El parany cosmopolita del senyor que estem entrevistant. Editat per l'editorial Affers, i que per circumstàncies diverses l'he reeixit fa poc, que curiosament enguany fa 20 anys de la publicació, també en l'editorial, que ara publica... Vull dir, jo he vingut així a parlar del meu llibre, no? Vull dir, que ara publica... Correcte. I per això és... doble orgull, no?, d'estar en el catàleg d'Affers, perquè a mi aquest llibre em sembla, vull dir, brillant, i sobretot per el tema que tracta, d'això que dius de... algú ho havia de dir, no?, perquè tu comences a polititzar-te, vull dir, et fas primer anarquista, no?, vull dir, més... Bueno, això no ho he deixat de ser mai, no?, però, vull dir, aquestes coses, ideologies més romàntiques, no?, per dir d'alguna manera. Va ser el procés natural. Exacte. I clar, vull dir, arriba un moment que no saps com, però te polititzes també nacionalment. O sigui, comences a posar en crisi la identitat nacionalment espanyola banal amb la qual has estat educat per vulguis o no vulguis, no? Perquè has nascut o no has nascut, i de sobte comences a tindre ahí certes idees que van bullint i tot això, però clar, la dificultat que et diuen de: «No, jo no soy nacionalista, jo soy ciudadano en el mundo», no? Jo soy cosmopolita i totes aquestes coses. Sí. I clar, i si llibre... Ricard, calla! Ricard, calla! Jordi, per favor. Calla. I si llibre, segur... per a mi va ser... m'ho va obrir la ment. De segur que algú te diria: «A ver, però és que això del valenciano, hay que ser cosmopolita». No? I això és tu. Tu deies: «Hosti,
El valencià no és cosmopolita, però el castellà sí. Però el castellà en Estats Units és cosmopolita o allà el cosmopolita és el francès. I en la Índia què és cosmopolita, no? I al final, dius, així ningú ha posat en ordre què és això de ser cosmopolita, d'on ve la idea filosòfica, què vol dir, i bueno, jo me vaig tirar a això, a la faena, i bueno, vaig tirar aquest llibre. Jo estic molt content. Ricard, tu que dius que l'has rellegit, aguanta o què? Aguanta, aguanta, això volia dir, aguanta perfectíssimament. I, de fet, n'hi ha uns quants passatges d'allò que jo en aquell moment dius, intuïes, però no sabies argumentar-ho, no? I algunes coses de algú ho havia de dir davant de la crítica també a la globalització des de l'esquerra teòrica d'Ignacio Ramonet i tot això, que era un altre projecte imperial, però tenen unes altres coordenades, vull dir, brillant. Mira, De Ricard, que va veres. seguir una frase que si li va ser, jo crec que Ignacio Ramonet és una persona intel·lectualment molt vàlida, ¿vale? Que se la de Xina. Sí, perfecte. Ara, entre nosaltres, no? També és una persona molt francesa, i això Sí. que s'entenga, ¿eh? No, no tindre Le rosista, ¿no? contra els francesos, però Jacobinisme. Sí. exacte, però tenen esa grandeur que no n'hi ha qui es la lleve, no? I ell va vindre a València per a presentar l'edició de Le Monde Diplomatique en castellà, ¿vale? I va fer una xerrada en l'IBAM, i jo, ostres, Ignacio Ramonet, tal, jo veig el Le Monde Diplomatique, que durant un temps havia col·laborat en una publicació que es deia 4 setmanes i Le Monde Diplomatique, ¿vale? Abans de tindre l'edició en castellà, que era pues això, un mensual, crec, on hi havia alguns reportatges del 4 setmanes i després alguns articles traduïts de Le Monde Diplomatique. Aleshores ell va dir, ah, no sé què, ara és un important que n'hi hagi una edició en castellà, ja tenim gent que en llegeix en francès, però així tindrem més públic i tal. I algú li va dir, bueno, però ja havíeu fet, diu, sí, tinguem aquesta primera aproximació, que era interessant, però és que això, clar, 4 setmanes, la estolació en Barcelona, i és que esa publicació era demasiado catalana. Saps com dient? No era cosmopolita. Era demasiado catalana. Era en castellà, per altra banda, però com se feia en Barcelona. Pues, en fi. Hosti, l'esquerra nacionalista espanyola plural, no? De sempre. Exacte. Ai, senyor. Bueno, i parlem de les eleccions, que és el que tenim que parlar. No, no sé, què m'has pots contar? Perquè tu has sigut eurodiputat ja, no, Jordi? Jo vaig ser eurodiputat, sí. Jo vaig ser escollit el 2014 i havíem fet un pacte amb diversos grups, amb Equo, amb la Junta Aragonesista, amb el Partido Castellano Tierra Comunera, amb el Partit por un Mundo Más Justo, Droga amb el dura, eh? Partit Coalición Caballas, ¿vale? Era una coalició heterogènia que es deia Primavera Europea i que contra tot pronòstic funcionava, ¿vale? I aleshores traguem un diputat, fèiem una festa espectacular, perquè la veritat és que no ho acabem d'esperar, no? Allò, i va ser una experiència fantàstica. Jo vaig ser eurodiputat la meitat de la legislatura i després em vaig quedar allà a treballar en l'oficina d'assessor, i qui estava d'assessor al principi, Florent Marcé Yessi, d'Equo, va passar a ser eurodiputat. Complíem tots els pactes, tots els grups, xicotets i grans, tingueren el seu espai allà. Jo vaig anar a fer mítings a Ceuta, vaig anar a fer mítings a el dia, mira, acaba de passar, no? El dia de la pàtria castellana, no? A Villar de los Comuneros, teníem gent de la Junta Aragonesista a l'oficina, teníem l'embolic de Compromís, és a dir, teníem gent del bloc d'Iniciativa, de Verds ECO, dins de l'oficina, i després teníem tota la gent que participava, i va funcionar. Li anomenaren cooperativa política i funciona molt bé. I va ser una experiència política intensíssima i personal, pues, molt fascinant, no? A més, va coincidir que jo vaig ser pare, eh? Vaig ser pare matxutxo, però vaig ser pare, i aleshores va néixer l'eurobebè, i bueno, pues, tota la família se n'anarem allà a viure a Brussel·les, no? I això, pues, de sobte, ciutat nova, faena nova, Parlament nou i una xiqueta. O sigui que una experiència trencadora. I després no es van repetir la coalició aproximadament, no? Però amb uns que havien de socis pot ser i no No, acaben de rular o què va passar ahí? tinguérem un problema en el 2019,
volíem repetir la coalició, no? Que Compromís continuara encapçalant. Jo crec que ahí sóc un poc crític, no? El tema de la marca Primavera Europea i l'equip, jo crec que funcionava. I que no sé per què. Tenim de vegades l'obsessió de la renovació i de vegades renovem marques i noms, no? El blog ara és més, un poc per una inèrcia que jo no sé si exactament és productiva o no. I bueno, també és veritat que la gent d'Equo, pues, no sé, estava ahí com que volia jugar amb Podemos, no? En aquell moment Podemos, sabeu? Sí, No, no sé si... va ser la puja de Podemos, ¿no? Sí, se'n recordeu, no? N'hi havia un partit que es deia Podemos i tal. Pues el... Qué borde, qué borde. En fi, no, no, és que aquestes coses, abans estaven, no? En la prèvia estaven comentant com la caducitat ràpida Sí. dels polítics, però també d'alguns partits, no? O moviments, no? Allò que anomenen els flash parties, el zoom, Home, zoom. ¿en estas elecciones eran los que duien el careto de Iglesias en la bulleta o no? En la que vaig ser jo. El Va ser quan ells... 2014. 14, que va ser quan ells ne traeren 5, no? Un superèxit. Però, mireu, bueno, acabo de contar, en el DNU, Equo estava ahí dubtant i finalment se va dividir. Una part volia anar amb nosaltres i una altra part volia anar amb Podemos, no? I, bueno, tingueren un problema intern perquè qui tenia capacitat de registrar la marca en l'executiva i aleshores nosaltres diuen, no, no, anem amb vosaltres, no? Seria Compromís per Europa, la candidatura estava més o menys els mateixos, més Nueva Canàries, val? Més En Marea. Per tant, bueno, sonava bé, que podíem repetir, no?, l'eurodiputat. Però una altra part de l'executiva anava a registrar la marca en la coalició de Podemos. De manera que la Junta Electoral va dir, moment, això no pot ser, no? Que Equo no pot anar en els dos. O se retira o elimina les dues candidatures. Al final Equo se va retirar. I jo crec que aquests vots que Equo aportava, sobretot a Madrid, no? Són els que ens faltaren 30 i pico mil vots. Jo crec que Una ahí llàstima. fallar. I després, en Marea, pues va ser un altre bluff, un altre flash party, no? Sabien que estaven en crisi, no? Però havien tingut 400.000 vots en les eleccions autonòmiques. Estàvem I molt bé, forts, bueno, eh? En les autonòmiques estàvem molt forts. clar, nosaltres pensarem, bueno, estan fluixos, les europees vota menys gent, però bueno, aportaran 50.000 votets, no? De 400 a 50. En això anem així. Però no, ne tragueren 17.000. Imagina't el bac, eh? Això és I molt, clar, molt, molt fort. nosaltres pujarem de vot, així el País Valencià, pujarem fins a 190.000, però en Canàries anava bé, 40 i pico mil vots i tal, però la resta pues, no aporta i bueno, es quedàvem a la porta. I ja està, no? I aquestes coses que passen. El que volia comentar-vos era el que hem dit de quan Podemos treu 5 eurodiputats, se produeix una situació, jo la conté també, Ricard, en un altre llibre, eh? Jo també parlo del meu llibre, que és el quadern de l'Europa trista, no? Clar, jo explique ahir, en aquests Molt moments... interessant també, també recomanable. Jo te faig així, jo de la meva vocació és ser el teu mànager, Jordi. Molt bé, ho tindré en compte. Ho tindré en compte, Ricard, però si vas a percentatge, ja saps que no ens tirem de pobres i t'envio. No, no, jo ara ho estic vivint en la pròpia carn, eh? Vull dir... Però, a veure, Correcte. jo crec que ningú escriu un llibre per forrar-se, no? Sobretot en valencià. No, no, De no, no. fet, A veure, ningú jo... escriu un llibre per a guanyar diners. Per Això això per a dic... començar. No, no és Bé, veritat, s'escriu per Ricard. apedren. No, hi ha molta gent que escriu llibres per guanyar diners. Però... Sí, però això són llibres, això és escriure, és... Va, bueno, són llibres. Ens No te vas a que posem siguen així... novel·les. Clar, però hi ha tot un mercat de bestsellers que bueno, Ai, que en ja estan. general, ChatGPT, eh? La majoria. Tenen la mateixa estructura tots. No, no, no és broma, eh? Tenen la mateixa estructura, però mogolló. A mi que Sí, m'agraden a més n'hi ha un... estos de fantasia, sobretot, ¿vale? De fantasia, Sí. de tipus El Senyor dels Anells, pues, quan te llegeixes uns quants, dius, però tio, si són el mateix, canvies els personatges, canvies les races i a un altre llibre. Exacte. Bueno, pues ahí contava que, clar, la realitat és que aquestes eleccions europees Podemos pega el esclafit 5 eurodiputats, i això és la notícia, òbviament, no? Però, clar,
ningú i de sobte tot el sistema mediàtic, Podemos, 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 Podemos. Anem a veure. Ningú va caure en que Esquerra Unida n'havia tret 6, Sí. que havia passat de 2 a Ja. 6 i que UPyD havia passat de 1 a 4 A veure, som i que heavy. després havien entrat uns col·legues ahir de Primavera Europea. Vull dir, això també era notícia. Sigui, Res, ja... fins i tot, no, fins i tot els dos que va treure Ciudadanos ja va semblar el mateix, no? Com el de Sí. Podemos a Esquerra Unida, doncs el mateix. Els dos de Ciudadanos era, s'ha acabat UPyD, Exactament. ara toca Ciudadanos. Clar. Era el gran èxit. Dos de Ciudadanos, dos de Ciudadanos. Escolta, que UPyD n'ha tret quatre. El gran fracàs. Ha de deixar pas. Exacte, exacte. I tal, Podemos aglutinar a la izquierda, però, tio, Esquerra Unida. Esquerra Unida n'ha tret sis. Ho saps el que costa treure un diputat? O sigui, va ser un resultat brutal. Que probablement, jo comença, no sé, a voltes pense, i si no haguera estat Podemos? Igual Esquerra Unida haguera tret 7 o 8 i s'haguera plantat... Bueno, en fi, tot això és política ficció. Sí, home, però Sí, també no. Però bueno, tu en aquell moment me vas fa publicar un article que va ser molt polèmic, molt interessant, en què parlaves dels fenòmens electorals mediàtics, els correcte. FEM. Els FEM, sí, Els hòstia, FEMs. sí que va... Sí, que tenen aquesta Constitució, no? Un líder messiànic, un suport mediàtic, zero organització, zero implantació territorial, un ideari de vegades molt abstracte, no? Home, I que al són principi utilitzats, era abstracte totalment, eh? clar, i que són utilitzats pel poder per a impedir que altres forces més consolidades i que realment tenen una ideologia i una estructura i tal i qual pugen, no? El problema és, jo crec, no conec tant, no? Però bueno, sí que la mira i la seguisc una miqueta la política francesa, és que jo crec que Macron és això, eh? Totalment. Sos que ell ha arribat al poder. I això ha servit, cosa que és perillosíssima des del meu punt de vista, per a soscavar tot el sistema de partits a França. Vull dir, en estos moments, a França n'hi ha un partit, l'Aliança Nacional. Punto. Tu te'n vas a, jo què sé, Le Pré sur l'herbe du Fled, no? Els pobles estos que tenen aquests noms francesos, i que n'hi ha 100 habitants, i ahir n'hi ha un local de l'Aliança Nacional. I un tio que me l'emprà, va, i obri la porta i t'atén. I no n'hi ha res més. Ni del Partit Socialista, ni del Partit Comunista, ni dels golistes, ni dels demòcrates, no n'hi ha res. I després està, en contraposició, en teoria, el senyor Macron amb un equip de comunicadors i ja està. I res més. Però no té estructura, no? Està dient que el que no té és estructura ni res. No té estructura, no té una presència real, no, no... Això que hem fet nosaltres de... el col·lectiu se reuneix o totes les setmanes o cada 15 dies en el local, cadascú que se duga el bocata, ¿vale? I anem a parlar de les mocions d'este mes o de tal, o de la llista, o de no sé quantos. Això és fer política, ¿vale? Això ja no... Estos flash parties o aquestes estructures, estos FEM, no ho fan, no ho fan, no? Clar, poden pujar molt, però poden desaparèixer immediatament, no? Home, no tenen múscul després per aguantar si van mal les coses, no? Correcte, correcte. Perquè no tenen una base, una estructura real, no? Jordi. Doncs... Jordi, penses que el moment populista ha passat a Europa? O sigui, vull dir, ixa búsqueda de líders messiànics, vull dir que eren molt dels moments d'allò que se'n va dir la Gran Depressió, no? Vull dir, però penses que ixe moment polític ha passat? O per contra, encara estem ahí i fins i tot està pujant. No sabria dir-te, a veure, hi hagué moviments de diversos colors, ¿vale? Jo crec que Podemos n'era uno, Ciudadanos, òbviament, Cinque Stelle era una cosa... Bueno. I clar, el que passa és que tot això està sent substituït per l'extrema dreta, que també és populista, lògicament, no? Però l'extrema dreta, i jo crec que el poder de vegades s'utilitza l'extrema dreta d'una forma molt ingènua, no? Per a debilitar a l'altre adversari, però l'extrema dreta no és un FEM, eh?
L'extrema dreta té una base ideològica i és capaç de construir una estructura i hi ha molta gent d'extrema dreta. Això és la realitat, eh? A Europa. I, per tant, això se pot convertir en un... bueno, s'està convertint ja, no? Mira Itàlia, mira Hongria, no? S'està convertint en un problema de gran magnitud. Jo no soc historiador, però, bueno, també hem llegit una miqueta, no? I quan penses en la prèvia a la Segona Guerra Mundial, no? En com l'obsessió per controlar els partits socialistes, comunistes i tal, i mentrestant anar permetent que l'extrema dreta s'organitze i cresca, mira com acaba, no? Per tant, és un moment preocupant. I jo crec que aquests populismes diversos en Portugal, com es deia? Hi havia també un... Xega. No, Chega a l'extrema dreta, però hi hagué també un moviment Ah, val. que va aconseguir també un o dos eurodiputats i que eren ecologistes, no sé què, que era també uno que tenia un Un semanari programa de o televisió, un no? programa de televisió, crec, no? Vull dir, Sí, jo però crec que això això... és... Jo crec que això ha Digues, caducat. digues. Sí. Ricard, t'has quedat a mitges? No, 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 estava escoltant, no, però penses, de totes maneres, ara que estàs parlant de l'ascens de l'extrema dreta i de tota aquesta reacció que ve, vull dir, que estàs parlant de França, que, vull dir, Itàlia, d'alguna manera, amb l'ascens de Berlusconi es va avançar com uns 20 anys al que després va vindre tot el continent, no? Correcte. França també és, perquè és França, bàsicament, no? Vull dir, també està condicionant tota la política europea, però hi ha un cas molt, molt interessant. El Front Nacional té dos forats negres increïbles a França. Bé, tres, perdó. Un és París, que, Sí. vull dir, perquè en les grans capitals, vull dir, que estan plenament integrades en el sistema món globalitzat de capitalista, vull dir, en Londres, fins i tot Budapest guanya l'esquerra, Sí, entre sí, cometes, sí. o el que no és Orbán, vull dir, per tant, a París el Front Nacional té un problema gros. Madrid va al marge de tot això, perquè en Madrid el feixisme és més fort que en la resta de l'Estat, no? Correcte. Però els altres dos forats negres que té el Front Nacional, que són molt reveladors, són Iparralde i Còrsega. Correcte. I És Còrsega. molt Especialment curiós, això. Còrsega. Especialment Còrsega. Especialment Còrsega. Sí. Sí, Vull dir, perquè... els nacionalismes contrahegemònics poden ser un fre davant d'aquest ascens de l'extrema dreta? Home, absolutament. A veure, qui ha parat? Per què no n'hi ha un govern de dreta i extrema dreta a Espanya? Sempre. Per el nacionalisme basc i català. Totalment, totalment. Si no, el tindríem. El tindríem. Va? Si tu lleves, especialment Catalunya, perquè Euskadi, bueno, Euskadi el que passa és que està hiperrepresentada, no? Però també per això. Però tu lleves Catalunya, el vot de catalans i bascos, i en aquests moments PP i Vox estan governant en Madrid sense problemes. Sense problemes, no? Això també I a podem veure França, exacte. als seus parlaments. Perdona, Jordi, si tu veus els parlaments de Galícia, del País Basc i de Catalunya, no, pots observar la composició que Vox o no està o és o entra de carambola, ¿vale? En canvi, Sí, residual, residual. De fet, en Euskadi entra per aquest sistema tan peculiar que tenen, no? I que uns quants votets concentrats en àrabe tens ahí 5.000, vull dir que tu pensa, Clar, si clar, és qualsevol que... poble té més Exacte. vots. Bueno, és que els bascos al final són quatre, eh? Bueno, també és veritat. Ja és un altre. Estan molt hiperrepresentats en... Home, no, no. Jo com a anècdota, quan estava al Parlament Europeu, vaig dir, hosti, als bascos no els convé en quant a representació, eh? No els convé la independència. Perquè si Euskadi fos independent, seria un país molt xicotet i, per tant, tindria dret a 4 eurodiputats. Eh? Els països xicotets estan sobrerepresentats en 4 eurodiputats. Malta, per exemple, té 4 eurodiputats. Val? Clar, en aquell moment n'hi havia un diputat basc en el PP, una diputada basca en el PSOE, un diputat de Bildu, un diputat del PNB, i crec que n'hi havia, crec que en el PSOE n'hi havia dos.
Ah, no, no, y uno en Podemos. Ya sabes, digo, hostia, estos tíos tienen seis eurodiputados, Hostia. seis eurodiputados vascos. Cuando si fueran un país, les tocarían cuatro, ¿no? Están, tenía una presencia, y después cuando usted, precisamente, los vascos son la población vasca es mínima, ¿no? Pero bueno. Pero més Los sistemas democràtica, electorales potser perverteixen más. això, ¿no? Bueno, Pues el tema. perverteixen o... Bueno, digue, Jordi, que me No, anem. que lo comentaba Ricard, el tema de Còrsega és molt potent, ¿no? Els corsos, els partits nacionalistes corsos, la principal dificultat que tenen és entendre's entre ells, ¿no? Perquè Còrsega és el tòpic, però no és un tòpic. Funciona també per famílies i, bueno, ahí és, entendre la política corsa, uf, mereix un esforç, ¿no? Nosaltres tenim, bueno, hi ha un diputat cors dins de l'Aliança Lliure Europea, no? El François Alfonsí, que va ser president de l'Aliança Lliure Europea, que és el partit on està el partit abans conegut com a Bloc, no? I això, i ahir mos explicava, no? Que unir-les, però quan s'han unit han triomfat, quan s'han unit han triomfat, vull dir, la població corsa és majoritàriament, doncs això, força, no? Si viatges un poquet per França, te n'adones que la voluntat dels francesos d'unificar fins i tot l'ambient de les ciutats ha sigut brutal, no? Ha sigut brutal. Jo descric que hi en el quadrice de l'europatrista Estrasburg, no? Estàs davant de la catedral d'Estrasburg i és gòtic, vale. El gòtic és el gòtic alemany, però bueno, el gòtic europeu és més o menys, no? Però tu vas girant cap a l'esquerra i veus totes les cases i tal, i dius, hosti, això és Alemanya. Perquè és que és Alemanya, no? Però quan acabes de girar un poquet abans de tornar a la catedral, a l'altra banda n'hi ha un mini Versalles allí que feren el Palais Rohan, que feren els francesos, per a que quede clar Que que es això és note, França. que es note, no Hosti. diga, estoy en Francia, Però hostia. jo crec que l'únic lloc de l'estat francès, ¿vale?, on dius, hosti, això és França, és Còrsega. És Hòstia, Còrsega. i com és que no Les s'han matxacat ciutats, tant? els pobles, això no és França. O sigui, no té l'aspecte de ser França. No n'hi ha cap palau neoclàssic. No, no n'hi ha... No. Això no pinta com a França. No? I això en política, pues, també es nota. Però com és que no els han matxacat tant? Ara... Perquè, Com, clar, com? que els francesos matxaquen molt, són molt jacobins, com dèiem abans, no? Com és que Sí, no els però han a veure. matxacat tant? Mira, jo vos conto una anècdota. Quan jo treballava en el Temps, uno se fa periodista moltes vegades ingenuament, no? Pensant que els periodistes viatgen molt, coneixen gent interessada, no sé què, no? Bueno, són mentides. Viuen aventures, no? Exacte, viuen aventures, entren gratis en la discoteca, eh? A mi ho han dit moltes vegades. Dic, pues no, No, no però me vale, consta, no no me me consta. consta. Mentida, una discoteca sí que entra gratis, però ja fa molts anys d'això. Vale. Total, que ahí vos va a decir un chollo, de dir-ho, va a decir un chollo, ¿no? Una compañía naviera obría una línea a l'Alguer. Y eso os va a convidar a mitjans de comunicació susceptibles a estar interessats en això, però que, bueno, contaren com era el viatge i tal. I, ostres, pues molt bé. I després teníem entrevistes amb gent de l'Alguer i tal. Pensàvem, pues, el temps és en català, tal, pues l'Alguer. I els convidaren, no? I aleshores havien d'agafar un ferri en Toulon, ¿vale?, el sud de França, i anar a Còrsega, parar allí, de Còrsega anar a l'Alguer. ¿Vale? Què va passar? Que quan estàvem arribant a Còrsega, ens diuen que la tripulació s'ha posat en vaga i que, per tant, el ferri no continuarà. Aleshores, en els cotxes que portaven el cotxe a bord, havíem de travessar a tota velocitat Còrsega, que fora el ral·li de Còrsega, per arribar a un ferri d'una altra companyia que ens duria de Còrsega a Sardenya. ¿Vale? I, hosti, bueno, pues vale. Però l'anècdota és que quan estàvem arribant a França, jo estava per allà i tal, i veig que un tio va a la popa del ferri, arria la bandera francesa i puja la bandera de Còrsega. Hostia. I jo me quedo un poc flipat, no? Perquè, clar, les lleis de la mar diuen que els vaixells han de dur la bandera de... Han de dur la bandera del país que és el vaixell i després la bandera del país que visiten, no? I després poden dur la bandera
de la gent que va a bord. Però sí, n'hi ha combinacions molt, molt peculiars de bandera. Però clar, jo li pregunté a l'home este, i escolta, això per què tal, no? I tio, així tranquil·lament me diu, és millor, a la gent li agrada més que portem esta, no? Hòstia! Sí, molt, molt diplomàticament, no? I clar, tenint en compte que n'hi ha hagut una història, no? De València, Còrsega i tal i Sí. qual, hosti, pues estos tipus, no? Un odi noi. Sí, ahí lo dejo, ¿no? Diu aquell. Hòstia. Hòstia, Això ja fa boníssim. anys, eh? Això ja fa anys que va passar. En aquells moments jo crec que era encara n'hi havia grups armats per allí bambant, eh? Hòstia, però no sé, Sí. em pareix molt heavy això, que has contat, vull dir, poca broma. Vos imagineu Sí, així sí, sí. que entra un barc al port de Gandia per dir alguna cosa, no? I lleven la bandera espanyola i posen la valenciana per dir alguna cosa, no? Perquè millor la gent... Hòstia, acaba de tindre un orgasme només de pensar-ho, jo què sé. Atent, Jordi, i vull dir, parla'ns una miqueta de les primàries i de la teua proposta a la candidatura. O sigui, la pregunta seria, per què haurien de votar-te a tu? La militància de Compromís i els simpatitzants que s'han apuntat, etcètera. Mira, pues les primàries han sigut molt apurades, val? Hem tingut només 3 dies de campanya i bueno, l'organització de Compromís ha preparat 3 actes, avui hem tingut el de València i tinguem Alacant i Consell Castelló. Jo, bàsicament, he dit el mateix en els tres. He canviat un poc l'ordre perquè per a ser un poquet diferent, no? A veure, jo el que oferisc és l'experiència, bàsicament. El meu bagatge és que jo ja he estat allà. Al Parlament Europeu n'hi ha... Cal fer un rodatge, cal fer un rodatge. Ja n'hi ha unes normes escrites, no? Com tots els parlaments, els ajuntaments, etc. I després n'hi ha unes altres que no estan escrites, que depèn de negociar, has depèn de veure quina porta tocar, com demanar la càmera perquè vinga i te grave, i tota una sèrie de coses que costen, que costen. Llavors jo, pues jo, ahir al camp vaig dir, és que Compromís m'ha pagat un màster, no? Aprofiteu-lo, utilitzeu-me, utilitzeu-me, no? Jo estic molt, molt content de com funciona aquella experiència i n'hi ha una qüestió que sempre de la qual presumeix, no? I és que la nostra oficina era totalment plural, no? En el sentit de el que he comentat abans, no? Allí n'hi havia gent d'Iniciativa, dels Verds, del Bloc, de la Junta, d'ECU i funcionàrem, no? Funcionàrem molt bé, un treball molt dinàmic d'anar constantment visitant a col·lectius, a entitats socials. No, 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 no estàs allà. Estàs allà per a defensar els interessos valencians i per a treballar per el model europeu que volem, no? Però els interessos valencians no és només Compromís, lògicament, no? De tenir una interlocució fantàstica amb els col·lectius, però els grups socials, els grups ecologistes, la reivindicació de la llengua, vull dir, tot això nosaltres ho vehiculàvem, no? I jo crec que va funcionar molt bé. Jo crec que la gent està contenta en aquell treball i el meu argument és, pues, jo me preste a continuar, no? Jo me preste a continuar. Bàsicament és això, no? I després, un poc en un to un poc més de broma, però no és de broma, no? També els dic, també hi ha una part egoista, no? Si tot va bé, si tot va bé, bueno, veurem. Pedro Sánchez, el que fa, no ho sé, no ho sé. Bueno, Però ara si tot va bé, d'això parlem després. si tot va bé, el govern espanyol, pressionat, òbviament, pels nacionalistes catalans, lògicament, i em fa l'efecte que més per Junts que per Esquerra, però bueno, en tot cas, no? Més els catalans, s'està prenent en sèrio això de demanar que el català sigui la llengua oficial, no? A les institucions europees. I aleshores dic, mireu, amb tot l'egoisme del món, voteu-me perquè vull ser el primer que parli en valencià al Parlament Europeu. Ja Tía. ho he fet, però de manera oficial, Sí. no? Ho dic així i és veritat, no? Ahir Vicent ha tingut un orgasme i jo tinc, no sé, ja... Per allí, no? Ho hem passat, esta legislatura, i ja està, no? Però bàsicament és això, la meva candidatura, els meus arguments són molt senzills, és l'experiència i les ganes de continuar fent i aquest treball que ja conec, no? Ja tinc el rodatge fet i el posa al servei del partit i del país, no? Jo, on més útil m'he trobat,
jo tinc càrrecs de locals, val? Jo he sigut regidor i alcalde, no? I he fet tot el que he pogut, no? D'alcalde estirem 3 anys, convulsos, però feren coses que podem traure pit, no? Però més útil, jo m'he trobat fent feina per la meva organització, pel meu país, és el Parlament. I ja està, crec que si considerem pues això, que tenim persones útils, hem de col·locar-les allà on siguin més útils. I jo crec que on més útil soc allà. Vale, pues... La pregunta també que et faria en aquest sentit és, vull dir, els valencians necessitem una diplomàcia alternativa a Europa, a Brussel·les, perquè l'estat espanyol, que teòricament hauria de defensar els nostres interessos, la major part de les vegades no és que no defensa els nostres interessos, sinó que defensa exactament els interessos oposats als nostres. Vull dir... Sí, absolutament. I a més, mira, això és una de les coses que no se pogueren treballar durant aquests governs del botànic. I s'intenta. Per part de Compromís s'intenta. Em costa que s'intenta, no? Nosaltres dic que els valencians i les valencianes, tenim allà el, com es diu, Fundació Comunitat Valenciana Regió d'Europa. Bueno, vale? Que és, pues, és un poc la delegació de la Generalitat allà, però que està en forma de fundació. Clar, hauria de ser un instrument per a fer aquesta diplomàcia, òbviament, al nivell possibilista, que no fa l'estat espanyol. No? Per a treballar en el comitè de les regions, on se treballa, però sabeu que és un òrgan consultiu, que, bueno, que tampoc, per tant, mos va donar ahir, però, sobretot, per a funcionar en la comissió. No? Per a tindre una veu política, la REPER és la representació permanent d'Espanya davant de les institucions europees. No? Clar, en aquests moments, no. Durant tot el govern del Botànic, no n'hi ha hagut un responsable d'aquesta oficina, un responsable polític. Val? N'hi havia una gerent, ara n'hi ha una altra, que des del meu punt de vista ho fa molt bé, les coses com siguen, és una dona de Castelló que té experiència, havia treballat en la Comissió Europea i ho fa bé. I a més és una persona que s'ha deixat un treball en la comissió per un altre pitjor pagat, perquè vol fer coses també, no? Per tant, però ja, diguem-ne, és un càrrec administratiu, un càrrec de nivell, però ella va a les reunions de la REPER, posició davant de l'acord comercial, jo què sé, en Vietnam, no? Pues Espanya considera que és molt bueno, perquè tal i qual i no sé què. I ella no pot dir, escolta, nosaltres considerem que no, perquè l'arròs, no? Que no va importar trencar el preu del nostre, no? Perquè no és un càrrec polític. I això ahí bueno, darrere les seues negociacions, el Partit Socialista no volia, no sé què, i al final això se queda ahí vacant. No n'hi ha hagut un interès, no?, per tindre una... Per part de Compromís sí, però no, no governaven en solitari. Però no, i al final s'han de fer coses que pugues fer i això s'ha quedat aparcat. Però és necessari. De fet, els catalans ho tenen claríssim, val? Tenen ahí una oficina bestial que fa un paper pràcticament diplomàtic, però no són els catalans. Davant del Parlament Europeu, en una de les Isides, hi ha un jardinet del Parc Leopold, que té la seva història, perquè ahir era convidat Einstein a presentar la teoria de la relativitat, bueno, en fi, les històries. I ahir n'hi ha un palauet, val? És un poc pastitxe, no? Però com que estan i tal en un jardí, és la delegació de Baviera. Hòstia, no d'Alemanya, de Baviera, val? Que és la regió europea o el país d'Europa que més fons europeus aconsegueix. Perquè és nou. Invertís en molta gent que està allí captant i mirejant-se i ho aconsegueix, no? Tant de bo tinguem una cosa com la de Baviera, però si no, un poquet més activa, no?, de la que tenim ara. És, vale. És necessari. Pues deixem-me que siga un poquet fill de puta, ¿vale?, com perdó. I... Un poquet només. Un poquet. I la pregunta seria, i això és compatible amb anar... Tot això que estàs dient, ¿vale?, que m'ho crec, que tu creus, ¿vale?, però és compatible amb anar en coalició amb un partit com Sumar, que quasi sempre s'ha posicionat en contra dels interessos de valencians? A veure... no me alegro de que me hagas esa pregunta. Ahí, bueno.
Next, següent pregunta. Vinga, no, aquesta ja en parlaré més no, després ahí, de les eleccions. Recordeu la famosa frase de Jordi Pujol, no? Això ara no toca. Vale, això no toca. Ara no toca. Fem un tall, vale? Fem un tall. No, Vicent, una cosa que la gent havia de saber, no? Que jo també feia pedagogia estos dies. A veure, el Parlament Europeu, l'oficina és de l'eurodiputat, val? És molt autònom. Per tant, l'eurodiputat s'escriu al grup que li dona la gana. Val? I no n'hi ha, i després no n'hi ha una capacitat del grup per controlar. De fet, el grup dels Verds, per exemple, i molts altres, eh? Tu pots dir, el grup diu, este tema, la posició del grup és votar a favor, per tal i tal, i tu dius, ei, jo votaré en contra, perquè tal i qual la gent diu, vale, no passa res, no passa res. Vull dir, això està assumit, no? Això està assumit. Per tant, el tindre un eurodiputat allà no és com tindre dos diputats en el Congrés dels Diputats. Això és la comparació que te volia fer. Clar, allí tenen molt por de marxa, molt por de marxa. I estan en una situació molt incòmoda, eh? Molt incòmoda. Jo això ho he parlat tant en Alberto com en Àgueda, no? O sigui, ostres, esteu, jo què sé, no? Quan demaneu ajuda, demaneu-la. No sigueu tan... Té una situació molt complicada perquè estem dins d'una coalició que dona suport a un govern, que té ministres en un govern que no està contemplant cap de les reivindicacions de la famosa agenda valenciana. I això és molt incòmode. És molt, molt, molt incòmode. No? I bueno, això al Parlament Europeu no pot passar. Vale, per tant, podríem dir que podríem votar a la persona i la persona no estarà lliga de mans i peus. Entonces, per tant, podria defensar l'agenda valenciana correcte, contra de lo que diga la coalició d'entrada. Exactament, exactament. De fet, quan, bueno, era diferent, perquè nosaltres encapçalàvem la coalició, no? Però una volta anirem allí, nosaltres fèiem el que... Recordo algunes voltes que votàvem en contra del que l'Aliança Lliure Europea, per exemple, no votava el mateix que els Verds, no? Algunes qüestions de pesca atlàntica que a mi se m'escapen. A mi se m'escapen, però, escolta, estàvem en ale i els gallecs i els escocesos, no s'havia produït el Brexit, ens deien, no, això no podeu... Són els meus socis, jo no tinc tonyines, no sé què, atlànticos, no sé quantos. Per tant, el que ells me diguen, jo confio, no? De la mateixa manera que jo quan els deia, este tractat, no? Barroc con oranges, no? I tal, que ells deien, vale, jo les taronges no sé d'on venen, no? En Escòcia, però si tu me dius què tal, som els teus socis i votem el que tu ens dius, no? Per cert, ara que has parlat de les taronges, tractats de lliure comerç, parla'ns una miqueta del famós tractat de lliure comerç amb Sud-àfrica i totes les implicacions que té. Vull dir, també per a que la gent que moltes vegades no entén exactament què es cou allà a Brussel·les, vull dir, entenga una miqueta les... Aquesta història jo la vaig viure, clar, en primera persona perquè estava allà. I la narració dels fets és el següent. I està, vull dir, fem una falca promocional, no? Vull dir, llegiu un afer europeu, no? Bueno, sí, exacte. Publicat en edició 62. Exacte. Jordi Sebastià, un afer europeu, falca publicitària. Ahí està novel·lat. El tema és, a mi m'arriba la informació un divendres, ¿vale? Me truquen, no recordes, i crec que era de l'Organització Europea d'Agricultors, ¿vale? On està Ava Saja, ¿vale? No la Unió, sinó Ava Saja. ¿Vale? Bueno, jo també tenia contacte amb ells, n'hi havia un xic allí que encara està, perquè m'envia whatsapps encara, un xic andalús, tal, Jordi, tal, no sé quantos. La setmana que ve s'aprova en Estrasburg este tractat i això és fatal, perquè en el punt tal no sé què, el que feia el tractat era alliberava progressivament, no? a les taronges que vingueren del sud d'Àfrica, o sigui, de Sud-àfrica, de pagar un arancel. Fins ara, les taronges no pagaven, fins a aquest moment, les taronges no pagaven arancel quan venien en estiu, perquè no hi havia competència, i a partir de setembre pagaven arancel. Pues este tractat el que fa és que progressivament es va llevant el primer 15 dies de setembre, no, l'any que ve, fins que ara ja no paguen, en uns quants anys ja no pagarien arancel. A mi, el primer que me va sobtar és dir, hosti, a veure, jo estic en la Comissió d'Agricultura, això s'ha aprovat la setmana que ve, i jo no tinc ni punyetera idea d'aquest acord. O sigui, me l'han colat, o estic en la inòpia, o... No, jo què faig així, no? Jo dic, tio, però... I això, total, que
Sí, perquè tal, és que no ha passat per la Comissió d'Agricultura. Com que no? Okay. No, perquè és un tema de comerç. Què passava? Doncs pues que la Comissió de Comerç, quan tenia algun tema polèmic, en teoria està obligada, les comissions de treball del Parlament Europeu estan obligades a demanar opinió si n'hi ha una altra comissió que estiga afectada, no? Per exemple, un tractat en, jo què sé, República Centreafricana. Això pot afectar la República Centreafricana, quina situació de drets humans d'aquest país, no? Aleshores, li demana a la Comissió de Drets Humans que haga una opinió i digui, escolta, això és una dictadura, no podem fer un... No ho sé, com està la República Centreafricana. Vale. Total. Què passava? Que sempre que hi havia un tractat comercial que acceptava l'agricultura, la Comissió d'Agricultura, l'opinió era negativa. Opinem que no s'ha de fer. Després passaven de tot, però ja quedava això tacat, no? Digueren, pues mira, la solució és no li ho passem i Hostia. fora. Aleshores, no passava per la Comissió d'Agricultura. Per això jo me pilla d'un divendres per unes votacions que tenen lloc la setmana següent. I bueno, vas començar a moure, vas parlar primer en els diputats valencians, van posar en un compromís a González Pons, van posar en un compromís perquè el seu partit no va votar en contra. Mordi i tal, no sé què. Ell va votar en contra, vaig moure'm, Cinque Stelle, Cinque Stelle no sabia molt bé si sí ni no, vaig buscar i vaig veure que un era de Sicília, i venia a parlar de dieta, no sé què, venia a prendre un cafè, no? Jo no parlo italià, però vam parlar en italià, fa falta, no? Home, jo faig dos casalles i també parlo italià, eh? Exacte, italià de turistilla, però bueno, l'home digui, pues sí, tal qual, no sé què, i bueno, pues posar tres vots al sac, no? Però no guanyaren, tot i que feren, els socialistes s'abstingueren, tingueren un poc de... Però no votaren en contra, eh? S'abstingueren, la socialista valenciana vota en contra, vull dir, aconseguiren que alguna gent votaran en contra. Els portuguesos del Partit Popular votaren en contra. Jo sí votaren en contra, perquè es va espantar en ell i tal, no sé què. Vull dir, Hòstia. però al final s'ha aprovat, no? Clar, quan la gent diu, sí, per què s'aprova un tractat que es perjudica, no? Bueno, es perjudica a nosaltres, als llauradors valencians. Però una altra part d'aquest tractat és que afavorix les inversions d'empreses energètiques europees en Sud-àfrica. Aleshores, després de uns quants, un any o per ahí després, no? Acaba la pel·lícula. No? Com acaba? Quin és l'últim episodi? Pues l'últim episodi és que la ministra d'Agricultura en aquell moment, Isabel García Tejerina, que no va molt un dit per intentar solucionar aquest tema, és fitxada per Iberdrola com a consellera, Oh. val? De Consell d'Administració. I Iberdrola és una de les empreses que està forrant-se en inversions en parcs eòlics a Sud-àfrica. Ja, quin gir més Ja està. inesperat dels esdeveniments, no? Exacte, vull dir, és Això una espera porta posar ara un giratòria. meme de... Poses un meme d'estos de boom. Sí. És una porta giratòria d'aquelles de llibre, manual, no? Hòstia. Pues és el meme i se de boom i després hashtag eixida d'emergència. Una altra falca publicitària. Exacte. Canviant una miqueta de tema, perquè n'hi ha una altra cosa que volia que ens comentares. Vull dir, perquè tu, si no recorde malament, vull dir, tu vares presidir una delegació o vares formar part de la delegació, pot ser d'això de presidir ja me n'he anat jo una miqueta massa cap amunt, del Parlament Europeu a Stepanek, capital del Nagorno-Karabaj, un país que ja no Correcte, existeix. correcte, exacte. Que fa uns No. mesos varen veure un genocidi pràcticament en directe i televisat. Exacte, amb total indiferència per part de allò que se diu comunitat internacional, no? La Jo tinc un República llibre, d'Artsakh. sí, a veure, això té una explicació un poc anecdòtica, sentimental. Comença al principi com una... Quan jo vaig arribar al Parlament Europeu, no n'hi havia ningú de compromís per a rebre'm. Era el primer i, per tant, tenia que... Se produeix una situació un poc peculiar, perquè fins que prens possessió al juliol, tu estàs per ahí bambant, tu tens que anar a reunions, a comissions i tal, t'ho pagues tu tot, eh? Hòstia, Després t'ho ups. tornen, eh? Després t'ho tornen. Però ahí vas... Bueno, i clar, i des d'on treballes? Jo no tenia despatx. No podia anar al despatx d'un col·lega del meu partit, perquè no n'hi havia cap, no? Jo estava per les cafeteries allí, per tant, era una cosa un poc... Total, qui me acull i me alberga és Iñaki Irazabalbeitia, com aquell d'aquell presunto vasco, ¿vale? Iñaki Irazabalbeitia.
era el eurodiputat de Aralar, ¿vale? Que s'acomiadava. Ell s'havia pactat en aquell moment Esquerra Republicana a BNG Aralar. I ell havia compartit oficina en Junqueras i... Vale. Entonces, Jordi, jo te dice, jo ja me'n vaig, però tinc que anar al despatx així, treballar des d'ací, una taula, un telèfon i tal, no? I la seva assistent de parlamentària, Olga, que continua treballant al Parlament, pues, es va ajudar. I jo, pues, molt agraït, no? Li dic, ostres, Iñaki, pues, moltes gràcies, perquè estava molt perdut, Iñaki parla català, o sigui que molt bé i tal. I bé, Jordi, jo només te demano una cosa. Dic, mira, per favor, jo he estat en el grup d'amics europeus d'Armènia, en el tema de Nagorno-Karabaj, que tu coneixes. I jo vaig dir, no, perquè jo no tenia ni idea, ¿vale? L'enclau d'Atsak, no? Diu, Jordi, per favor, m'agradaria que continués ajudant a aquesta gent, perquè és una situació tal, no? I me vaig posar, vaig entrar ahí i dic, bueno, pues és una línia de treball que hem de fer també, no? I recordo que me vaig llegir un llibre que es deia Nagorno-Karabaj, la pròxima guerra, la pròxima guerra evitable en Europa, evitable, no? I ostres, ahir ho analitzava molt bé, tot el que havia passat, totes aquelles històries i tal, no? Vaig començar a participar en reunions i vam fer no era una delegació del Parlament, sinó una visita de l'ALE, de l'Aliança Lliure Europea, perquè tenim un partit d'ATSAC, l'Aliança Lliure Europea, com a partit, diguem-ne, germà, perquè no, que no ser de la Unió Europea no pots formar part íntegra i tal. No? I anàrem a Estepan aquest i, bueno, visitarem allò amb François Alfossi, precisament, no? El president de en aquell moment, que és Cors, que en aquell moment no era eurodiputat, és ara eurodiputat. No? I, bueno, va ser una experiència espectacular, no? Espectacular. I clar, veure com s'anava calfant de l'ambient, veure com hi havia un grup de mins que en teoria devia prendre mesures per evitar el genocidi que vindria i que ningú feia res, no? I pensar que coneixes aquelles persones, no? I que dius, què serà d'Armina? Què serà de no sé qui, no? Quan veus i bueno, va ser una autèntica... Bueno, jo crec que és una de les grans vergonyes de la Unió Europea, lo típic, que s'ha quedat ahí, no? I d'ací uns quants anys, pues, se faran una pel·lícula o lo que diga i se contarà, no? Com en 3-4 dies 20.000 morts arrasen, estan destruint el Congrés, per exemple, no? Estan destruint l'edifici, no? Estan destruint els monestirs, no? De l'església armènia. Armènia va ser el primer regne que es va proclamar cristià, molt abans que Roma, no? I bueno, tenen tota una cultura peculiar i tal. Pues és una autèntica barbaritat, no? També va coincidir també en un període en què, bueno, el govern d'Armènia era en aquell moment un govern especialment corrupte i la situació de crisi era bestial i, bueno, i els azeris ho van aprofitar, no? Els azeris que, recordeu, finançaven, per exemple, la samarreta de l'Atlètic de Madrid, no? Azerbaiyán, no sé quantos, no? I que n'hi hagués l'Azerbaiyán Gate, no? Que pagaren diners a gent perquè parlara a gent, no de la Unió Europea, sinó del Consell d'Europa, que però és una altra institució que no és de la Unió Europea, que tenia... Entre ells n'hi havia aquell valencià Pedro Agramunt, eso te Pedro lo va a Agramunt. decir. Que ni había Pedro unos cuantos Agramunt. protagonistas que no sabían de buscar en desiertos remotos y montañas lejanas, ¿no? Con Deja Gay. Exacto. Claro, estas cosas, la corrupción, ¿no? Pues a Pedro Agramunt le Que acusaron de haber... sobornaban en caviar, es de ella la diplomacia del caviar, ya que dice, ah, no, Exacte. es un informe que no, que Azerbaiyán está muy bien, progresa muy adecuadamente en derechos Correcte. humanos. Todo correcte. Clar, això tu pots tindre com a eurodiputat corrupte la tentació de dir, bueno, total, jo tampoc he fet res així, no? He dit quatre coses, esta gent és simpàtica, m'ha donat 100.000 o 1 milió, que en les xifres que se calculaven. Clar, però és que això li ha donat a Azerbaiyán la possibilitat d'establir acords comercials, de vendre gas, de forrar-se, de comprar armes a Turquia i anorrear una població i pràcticament, pues això, no? Un genocidi, un altre genocidi armeni, no? Correcte, correcte. I bé, per anar acabant ja, si voleu, perquè ja portem una conversa que crec que ha sigut superinteressant. Jo diria que Sí. quasi el programa més interessant que hem fet, diria jo, El més vull dir, serio, perquè entre per les lo barbaritats menos. que diguem vosaltres, no és que, vull dir, és un elogi de Jordi Sebastià, perquè jo... Vull dir, expressa cada vegada que puc la meva admiració, però en este cas
també, vull dir, no, el llistó estava molt baix, Jordi, tampoc era massa complicat que ho aconseguís. Gràcies, gràcies. No, vull dir, la pregunta que volia fer-te és, hi ha una cosa també interessant de quan vas estar en els anys que vas estar en el Parlament Europeu, i per això també la putada que va ser que no repetires en 2019, perquè era una quadratura de cercle molt interessant des del punt de vista del valencianisme polític, no dels interessos d'un partit concret, etcètera, tot això, sinó del País Valencià com a tal. Vull dir, la importància que és que per primera vegada algú estava allà en el cor d'Europa i deia, escolteu, que així en el País Valencià això no acaba d'estar tot clar, eh? Vull dir, que vos pensàveu que allí... Bé, ahir no hi havia cap problema, no. Així assistim també a alguna gent, a alguns indígenes i aquestes coses que escolteu, que bueno, que n'hi ha alguna cosa ahí que no acaba de quadrar en els mapes oficials que tal com estan i tot això. Explica'ns també una miqueta la importància de tot això, de, doncs això, que hi ha persones en Còrsega que sàpiguen que així també hi ha una... Dir, de la mateixa manera que nosaltres veiem el mapa i veiem la illa de Còrsega i diem, ahir hi ha alguna cosa que no acaba de quadrar. Doncs exacte. També. Mm. Home, ahir, a partir de l'Aliança Europea, val? Com ja va entrar el bloc, no va entrar el poble valencià, no, va entrar el bloc, ja fa temps, i a més hem tingut gent, tenim gent en la direcció, per exemple, tenim a Nando Fuente, que ho està fent molt bé, i, bueno, tenim els nostres pactes per a tindre una presència important, tenim gent en l'oficina, no? Tenim Adrià. Vull dir, doncs això ja se sap que hi ha una cosa que es diu País Valencià, no? I això ja és important. Com jo sé que hi ha un tema que es diu Transilvània, val? Que no és només Dràcula, val? Sinó que hi ha tota una sèrie de qüestions i el subtirol, i bueno, vas aprenent, és l'espai ideal per descobrir l'Europa real. L'Europa està que es volen amagar en les fronteres estatals. Clar, perquè ahí sí que tenim una llengua comuna que podem parlar amb tot aquest gent. Exactament. Que després l'és complicada, eh? Perquè bueno, hi ha partits que estan prou a la dreta, n'hi ha tres que no, majoritàriament és un grup d'esquerra, però després hi ha partits, els flamencs, per exemple. No? Jo compartís que amb la NBA, òbviament compartís que el seu desig d'autodeterminació, de fer un referèndum, etcètera, després les polítiques socials... I després para. Tenim molt poquet amor. Tenim molt poquet amor. Per a mi l'interessant era també, sobretot en el grup dels verds. Mm. Els verds europeus, pues, són ells, no? Tenen els seus esquemes, no? Tenen els seus esquemes. I aleshores, els catalans ja havien fet pedagogia, no? Esquerra Republicana fa molt de temps que té diputats i ara, bueno, en tenia dos i per tant exhibia força i tal. I nosaltres anàvem, no? I recorde una vegada que va vindre una... Sí, va vindre la ministra d'Agricultura, la Tejerina, hi ha una... a la Comissió d'Agricultura. I podien parlar els portaveus del grup, no els diputats. No? Però nosaltres, el portaveu era un austríac i el tio va dir, això per què? No, jo te vaig a seguir tu la paraula, que tu és la que, tu és la que controla i li pots fer preguntes a esta tia. Jo, me les pots passar, però jo te les passo. Mr. President, no sé què, I don't want to speak, no sé quantos, I'm going to give the floor to my Catalan colleague. No vaig parlar ahí, i després, clar, perquè havíem tingut una sessió sobre la reivindicació del català, no sé què, i després se va dir, Hans, vine així que te vas a fer unes pilles. Tu eres alemany? Jo, no, soc austríac. Però tu pares alemany, no? Sí, però eres austríac. Sí, pues paregut. Jo soc valencià. Val? Però és una cosa diferent, val? País Valencià és una altra cosa i una altra realitat. Eh? Ah, vale, tal, no sé quant, tio. A més, en ell ho tenia molt fàcil, perquè era austríac, no? Sí, austríac. Dic, a veure, que si tu te diu en alemany, pues igual no t'enfades, a mi diu en català no m'enfades, però ubica, no? Ubica, sí. Que tenia una realitat particular, no? Pues anàvem fent pedagogia. Quan vaig presentar una traducció que havia fet jo d'un poeta portuguès, pues clar, aquells els portuguesos dient, ah, però l'has traduïda a l'espanyol? Dic, no, al català. Ah, va, és català? Dic, no. Però anaven ubicant-se, no? I dic, mira, a Lisboa tires una pedra molt fort, cau en València. Val? Pues ahí estem. No? Sí, era interessant anar fent ixa pedagogia i que, bueno, i anar a l'espai, no? Perquè, clar, ahí la realitat és l'espanyol, l'alemany, sí. No? El cas escocès i el cas català, òbviament,
no havia començat el procés. Ja quan va esclatar el procés, ja lògicament, no? Lògicament, de fet, els meus veïns venien ahí i me preguntaven, no? Ahí, què tal? I què passa en Catalunya? I no sé quantos, no? I, bueno, i ahí ja era una cosa molt, molt coneguda, perquè bueno, els exiliats vivien allà a Bèlgica i això també era una forma de que la societat entenguera que havia passat. A veure, haurem de tancar, però tenim que parlar de la notícia del dia. No podem tancar de la carta de Pedro Sánchez. No sé, no? Tenim que dir alguna cosa al respecte. A mi m'havia descol·locat, eh? No tinc paraules. Dimitirà, no dimitirà, no sé. Jo vaig a citar a Fernando Pessoa, ¿vale? Totes les cartes d'amor són ridícules. Que bo. Va i tal, però després diu, més o menys, eh? No me la sé de memòria. Diu, però al final, només les persones que mai van escriure cartes d'amor ridícules són les que són ridícules. Hòstia. Bonic, entre altres coses, que perquè... És que jo he sigut alcalde i he fet molts casaments. Aleshores, has de tenir estos recursos. Entre altres coses, perquè si llegiu les cartes a Ofèlia de Pessoa... Ostres! Telita. Sabia de què parlava quan va dir sí. Això. Sí, exacte. Exacte. Pues home, el president és una persona. És una persona, no? A veure, jo crec que és una maniobra fantàstica. Exacte, ahí anàvem. Ahí sotoboche. Ricard, sí, però... tu eres més politòleg, però... Què s'amaga ahí, ni sacar? Però segur que s'amaga, vull dir, això ho diguem tots. Pedro Sánchez no mou vale, una peça sense tindre ja l'estratègia feta. Però que és cap a on va, aquesta carta? És el que no... Jo crec que és una d'espin doctor, vull dir, Pedro Sánchez és, jo crec que passarà a la història com el que va importar tot allò de l'espin doctor americà, però vull dir, com si diguem corregit augmentat, que això és la cultura, no? Potser ens equivoquem i després ens amolla una callada de boca brutal i al final se'n va per... Vull dir, al final la seva situació és molt insostenible, no? Vull dir, la situació del PSOE, no? Perquè, clar, es veu que està agafat per allò, no so, per allò allà on no sona, no? Que diuen, però al mateix temps es està tensionant el partit d'una manera brutal en el que és l'Espanya real, l'Espanya autènticament, com diuen, constitutiva, no? Que deia aquell mapa, no? I aleshores podria ser, per una banda, això podria ser una qüestió real, no ho sé, però jo crec que simplement de cara a les eleccions catalanes que la campanya començarà ja, vull dir, esta setmana, diria. La setmana següent, no? No, a les 12, crec. No, oui, vull dir, demà a les 12 comença. Sí, correcte. Sí, sí. Correcte. Aleshores és tornar a presentar-se com a víctima, tornar a mostrar-se com el PSOE, com la part centrada i ja la persona raonable que pot pacificar la situació davant d'una dreta completament tirada... no? Vull dir, i jugar una altra maniobra d'allò en catalanes i després europees, no? Que jugar aquesta victimització i ell situar-se en el centre com l'alternativa raonable que pot donar la pacificació. Ara, la jugada és, vull dir, ha llançat... La següent que pot llançar ja és el xoc fora directament. Si no és directament sí, però... això, el xoc fora. Sí, però Sánchez n'ha fet d'estes unes quantes, eh? Però moltes. Avançar eleccions, tal, no sé què... I jo jugava a bàsquet i jo sempre he sigut un poc nicris, no? M'encanta aquesta paraula. Nicris, nicris. Poqueta cosa. I aleshores pues, me recorde ahí que, bueno, pues me caía, no sé què, i tenia un entrenador molt tal, no sé, i dice, hòstia, si te caes, rebota, no? I hòstia, pues jo crec que Sánchez cau i rebota. Sánchez se cau i rebota. És això del manual de supervivència, eh, no? Crec que jo... No ho sé. Estàvem comentant ahir en la prèvia, no? Allò de que els polítics caduquen molt ràpid, no? Que ningú se'n recorda ja de qui va ser aquell president, que no sé què. Però jo crec que Sánchez és una trapasta. Jo crec que és una figura que sí que perdurarà per la seva habilitat, no? I les jugades arriscades que fa i la planta i com parla i com aguanta, no? I, ostres. Home, jo igual això és una... En llevo el sombrero, davant de Pedro Sánchez. Vull dir, no m'agrada res del que fa... Ideològicament, no, però com a polític, tio, és un crac. De fet, crec que és perillós perquè és bo. Clar,
que ell o qui estigui darrere. Vull dir... Sobretot la capacitat que té de no tindre absolutament gens d'ideologia. A mi és una cosa que em fascina. Correcte. És a dir, poder dir blanc i poder dir negre sense cap tipus de problema, en sí, 5 minuts de diferència... Amb convicció, autoritat i bona comunicació, a més. Totalment. Verbal i no verbal. No? Doncs mireu, així com... Pedro Sánchez va ser assistent al Parlament Europeu, com jo, i va aprofitar per a fer un màster en la Universitat Lliure de Brussel·les, com jo. Hòstia, oh. Ahí lo dejo. Doncs és un bon moment per a tancar el programa. Bé, ahí queda. Ahí queda, ahí queda. Llas. Doncs moltíssimes gràcies, Jordi. Vull dir, ha sigut un plaer. No, a vosaltres. A vosaltres. Molta sort en les eleccions, en les primàries i en tot. En aquesta oportunitat que m'heu donat, ja està. Els que no sabien si votar-me o no, ara ja. Entonces, ja no et voten, no? Si estaven indecisos i mos han sentit a vosaltres, ja no et voten. I si han de dubtes. Gràcies per l'oportunitat de xerrar i passar una bona estona. Pues conclusions, entonces, tenim que fer les conclusions, Ricard. A veure, la conclusió és que a Europa està tot molt mal, eh? Molt mal està tot.